corrandes de l'exili. Una nit de lluna plena, tramuntara amb la carena. Lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. L'estimada m'acompanya, de pell bruna i aire greu, com una mare de Déu que han trobat a la muntanya. Perquè ens perdoni la guerra, que l'ensagna, que l'esguerra. Abans de passar, la ratlla magec i beso la terra, i la corro amb l'espatlla. A Catalunya deixi el dia de la partida, mitja vida com dormir, l'altra meitat brillant, però no deixant-me sense dir. Avui encara de França, i demà més lluny potser. No moriré d'ignorància, ans d'ignorància miré. En mà terra del Vallès, 3 turons fan la serra, 4 pins un bosc espès, 5 quarteres massa terra, com el Vallès no hi ha res. Que els pins senyeixin la cara, l'ermita dalt del Pujol, i a la platja un tenderol, que bategui com un ara, una esperança desfeta, una recança infinita, i un patrià tan petita que la somia completa.